a tots. Nosaltres som Àngel i Aurora i estem així amb molta il·lusió, moltes ganes, perquè per fi estrenem el programa de Músics de la Terreta. En este programa anem a tindre molta música. Anem a tindre un grup en cada programa, en el qual li farem una entrevista, els coneixerem un poc i també sentirem la seva música en directe. I, a més, tindrem algun que altre joc en el que també des de casa podreu participar. Avui el grup afortunat en inaugurar tant esta temporada com el programa és Baladre. Com esteu? Esteu a gust, així? Ah, agarreu el micro, per favor. Sí. A que no se pot escoltar res. Si no agarreu el micro, no. Anem a fer-vos unes quantes preguntetes per a que vos puguem conèixer un poc, vale? Primer m'agradaria que parlareu un poc sobre els vostres inicis, com vau descobrir la música, com vos va agradar i com vau decidir començar a tocar un instrument i tocar en algun grupet i demés, en este cas vosaltres ara. Vale, pues en el meu cas ve des de xicotet, que jo vaig començar a tocar la guitarra ja des de ben menut, però la guitarra clàssica, jo tocava en el conservatori, no l'elèctrica i tot això, mai pensava tampoc que arribaria a tocar-la. Però bé, va seguir, vaig acabar el professional al final i quan vaig acabar me vaig quedar dient, ara què? I pues mos vam juntar i vam començar a tocar. O sigui que en el meu cas ja des de ben xicotet i és cosa de conservatori. Però portaves idea de... De formar un grup? Sí. Fins a que no vaig acabar el conservatori, no. Però ja quan vaig acabar-ho me vaig quedar com... Al principi tenia moltes ganes d'acabar-ho i d'oblidar-me un poc de la música, claro, per un moment, perquè me vaig cremar un poc, però ja... Quan vaig acabar i va passar un temps vas dir, jo necessite fer algo molt musical. Bé, molt bé. I vas fer el clàssic de guitarra, no? Sí, vaig fer en Bellúters, en el Conservatori Municipal de València, guitarra clàssica. Molt bé, molt bé. Conteu-nos un poc. Sí, pues bueno, jo tot lo que he après a tocar ha sigut per el meu compte. Jo no, a contrari de jo de Alberto, jo d'estudiar música poc, però bueno, en casa sí que dedicant-li hores i hores. Però des de sempre vaig començar en flauta travessera, però es va quedar ahí, vaig provar en piano, es va quedar ahí, vaig provar en guitarra, es va quedar ahí, i al final en la bateria, pues bueno, sonar sona, lo que altra cosa és que sona. Clar, clar. Això ja vol dir algo, eh? Vol dir sí, que tens ahí... Poquet a poquet. Bueno, doncs res, jo, com ha dit Jorge, jo també vaig començar al conservatori, jo toque el violí més que el baix, i bueno, després del conservatori també vaig quedar-me que no sabia molt bé què fer i vaig agafar el baix en l'idea de tocar en algun grupet o algo amb amics sobretot, perquè bé, és sempre més interessant que no estar tu a soles a casa sense fer res. Molt bé. I res, jo el mateix que Jorge, vaig començar a casa, tocava en internet i en YouTube o pàgines de tablatures, la guitarra. I res, jo conservatori, jo el que és la música, poc. Jo tocar sí, però música poc. I res, i Baladre pues, va començar quan es van juntar Artur, Alberto i jo en el, per a la graduació de batxillerato, no? Sí. Van tocar, es va conèixer d'ici, no? Sí, bueno, es coneixen de tota la vida i Baladre per decidir va començar ahí, no? Sí. Després ja van conèixer a Jorge, però bueno, això ja ho veurem després. Molt bé, molt bé. I què vos va impulsar a formar el grup? Quin impuls vau tenir? Sí, jo crec que va ser sense més les ganes de tocar. O sigui, les ganes que teníem nosaltres, jo crec que de fet vam tocar per exemple ahir, com ha dit Álvaro, en la graduació de l'institut, però sense més, per a fer alguna cosa a la graduació i ja està. Però després, jo què sé, ens vam juntar i vam dir, per què no comencem a fer un grup? Ja que jo tocava la guitarra i del conservatori, jo què sé, podia cantar alguna cosa i demés, Alberto s'havia comprat el baix i estava començant a tocar el baix i Álvaro tocava la guitarra des de feia temps, doncs ho vam veure que estava clar, mos faltava una bateria i ja... I tenien ganes, van ser les ganes, bàsicament. I les ganes, perquè a mi, per exemple, me passa que les ganes de cantar ja no són les que jo tinc de cantar, sinó de que m'escolte la gent, no? O a vosaltres no vos passa? Pues de que no vos escolten. Jo crec que en ixe cas... Ganes de que mos escoltara la gent, quan ja portàvem un temps tocant i teníem coses fetes, sí que tens ganes de traure o de gravar, però al principi jo crec que era més motivació de nosaltres composar alguna cosa i tocar entre nosaltres, no? Quedar en una casa i tocar, i ja està.
Sí, era per passar-ho bé més que res, sí, no? Sí, no tenim garatge, però tenim una casa on ajuntaven i tocaven i ja està. I així va començar tot, clar. I molt bé, molt bé. Que s'escolten. Bueno, està guai que s'escolten, sí, la veritat. Molt bé. I vos volia preguntar també les vostres influències, tant a nivell individual com en conjunt, però parlem un poc cadascú de vosaltres, les influències que ha tingut i la música que ha escoltat i el que pretenia fer en el seu instrument, no?, quan va començar. Vale, pues així n'hi haurà conflicte. Diversitat d'opinions, no?, perquè, clar, jo al principi no... A mi sempre m'ha agradat el rock, sempre m'ha agradat molts estils de música, però, claro, no pensava en tocar cap, perquè jo tocava clàssic en el conservatori i poc més. Sí que després, pues, jo que sé, vas tocar un poquet de jazz al llarg del conservatori, alguns acords i demés, però poca cosa. Però sempre m'han influenciat molt el rock, per exemple, el hip-hop també sempre m'ha agradat molt, el funky, per exemple, i ahí la guitarra sempre està molt, molt present. Aleshores, jo crec que, no sé, bec un poquet d'ahí de tindre els ganes de tocar la guitarra elèctrica, no, un poquet de, pues això, el que sempre he escoltat. I després, la cosa és que, claro, jo cantar no estava acostumat a cantar. En el conservatori fas solfeig, fas cant, però jo no tinc una veu excepcional, però bueno, me defenia, però... Claro, jo al principi no sabia si anava a cantar o no anava a cantar. Bueno, esto. Com vau decidir que ell seria el que cantava? Pues... Espere que no siga el típic cas de que tots canten com el cul i al final diuen... Este... És una de les raons. Tots canten com el cul. És una de les raons. Per això no fan coros al grup. Canten un poc el cul. No. Artur va dir, jo vaig fer cant i solfeig en el conservatori i diguem, pues vale, a cantar. No, és una mica això, però també perquè ni Álvaro ni jo érem capaços de tocar mentre cantàvem i el que millor li era ell. I bueno, Artur també havia fet alguna coseta de rap i tal, i tenia experiència ja amb el micro, així que li vam deixar a ell. A més, és el que va començar a escriure les lletres i si escriu la seva música, que menys que cantar-la ell. Clara. Pues sí. Molt bé. I jo crec recordar, no estic molt segura, però en el concert que vaig veure de vosaltres, jo crec recordar que sí que n'hi havia una persona que feia les segons veus, no? Segons veus, no, jo agafava el micro, no compte. Ah. Jo no cante, jo no coros ni res, però jo de sobte apareguia i de repente, no sé, ei, comprar merxa, no, algo. Sí. Jo, bueno, animal, jo sé que l'animador i el guitarrista, però... En sentit literal és una segona veu. Ah, sí, és la segona veu, però fora de cançó, no siga... fora de tot. Jo acaba la cançó i agafo el micro i dic, ei. Clar. Així que estic. Molt bé, està això. I, bueno, conteu-me... Conteu-me alguna anècdota de... Sí, aixina graciosa. Conteu alguna anècdota de que hagueu tingut en el grup, alguna cosa graciosa o alguna història així. En la furgo, cotxe... Conte Jorge. Alguna fan. Sí, sí. Loca. Lo que siga. O fan loco. Lo que siga, hasta ser punt, pa no... Hi ha coses que no es poden contar, però... Clar. Pues jo soc d'un poble molt relativament menut, uns 300-400 habitants, i es vaig convidar a... Eren allí els tres i assajar en un local que mos va deixar l'Ajuntament. I quin és el teu poble? Benimarfull, sóc de Benimarfull. I allí, mentre estàvem assajant de vesprà a les 8 de la vesprà, més o menys, van entrar uns i mos van dir, ei, vosaltres les sabeu clavado en un bar de Manà? Nosaltres, pues no, però no sé, la podem aprendre, però què passa? I mos van dir, és que anem a fer-li una serenata a uns que van a casar-se, vosaltres voldríeu fer-mos el favor? I nosaltres, clar, nosaltres no teníem equip de veus, no teníem micròfon, no teníem res. I van dir, no us preocupeu, allí tot xapelo. I no res, a les 8 estàvem assajant i a les 10 i mitja estàvem tocant en un carrer. Única i exclusivament eixa cançó per a dues persones que anaven a casar-se. I clar, elles evidentment no ho sabien. I van clar. Tot de sorpresa. Vam anar a xupar en un garatge i vam tocar ahí de cara al seu balcó. Molt bé. Gràcies, no? Molt bé. Una bona experiència. Sí. Sense dubte sou una banda que no es tanqueu a res. O sigui, vosaltres us diuen algo i antes de dir que no, s'apunteu a tot. Això està molt bé. Hi ha que fer de tot. Estirem d'un pont? Estirem. Clar, primera, hauria quedat lleig i després que n'hi ha que fer de tot i per donar-se a conèixer no es pot quedar a casa i pretendre que et contraten en qualsevol festival, n'hi ha que moure's i... Pues sí.
Creo que a Catoble ja mos coneixien, eh? La, sí, al poble, al poble igual ja ens coneixien, però a Benimarfull ja saben qui som. I parlant de donar-vos a conèixer, teniu algun disc? Cachao. Si no, m'ha aparegut... Algun disc? Jo he vist per ahí correr un disc, que estarà per ahí amagat, a lo millor, pot ser. Estarà per així, no? Per així. Sí, pot ser. Ah, mira, està així, està així. Està així. Està així, així el tinguem. I tingueu alguna fecha així una propera? Pues propera, tancada no tenim ninguna, perquè clar, ara en tot lo del virus i tal, pues està complicat. Per sort vam poder fer la presentació en directe en juliol, en València, del disco, però des d'entonces pues tot s'ha quedat un poc ahí en l'aire, perquè realment és complicat ara aconseguir... Les noves tampoc. Estem composats, però no n'hi ha res que puguem dir. Ahí, en setembre traurem alguna cosa, encara no tenim res. No podem dir res. De fet, el mateix disc va eixir a les plataformes digitals durant la quarantena, o sigui que... Hem vist que en Spotify, potser, sí, no? Clar. En les Instastories d'Instagram. Exacte. Ho es podeu trobar en Spotify, YouTube, Instagram, Facebook, Bandcamp també, MySpace, 20, no, és bueno, chicos, y ahora enseguida volveremos, nos vamos a la publicidad. No se n'aneu, seguim amb l'última pregunta que li anem a fer a Baladre i és respecte a l'actuació que van tindre en El Loco el passat mes, en el que van presentar el seu EP. I que et vaig conèixer. Exactament. I bé, m'agradaria que em parlàreu un poc del disc i que comentàreu un poc com va ser l'experiència i com vau presentar en l'actuació l'EP. Bé, doncs, si et pareix, començo jo. El disc que el vam començar a preparar farà més o menys un any i res, volíem que totes les cançons foren nostres, no volíem fer versions d'altres i al final hem aconseguit treure un disc en 6 cançons que va eixir primer a Spotify i la resta de plataformes digitals i
vam tindre la mala pata de que va sortir en abril, enmig de la quarantena, i ens vam quedar en l'espineta clavada de poder presentar un directe i en físic també. I res, en quan va terminar tot això de la quarantena, començarem a moure'ns i vam contactar amb altres grups i aconseguirem el concert de Loco, on hem presentat el disc. Però res, no sé si els meus companys igual volen afegir alguna cosa sobre el disc. Bueno, el disc té una portada molt xula, com podem veure, feta per Eric González. Sí, sí, la veritat que sí, eh? Està molt bé, no? Per darrere també. Ensenya-lo a la bonic, càmera, ensenya-lo. Sí, sí, fica-lo a la càmera. Que el vegin bé. Bé, ja l'heu vist bé, no? El van gravar amb Fran Pardo, que és el guitarra d'un grup que es diu Tirano. I res, el disc té 6 cançons, com ha dit Alberto, algunes en castellà, algunes en anglès, i encara que són poques cançons, no, realment, pues jo crec que n'hi ha prou varietat dins del disc i podem trobar cançons molt diferents, amb moments molt diferents també dins de cada cançó, que jo crec que poden estar bé per a tirar una escoltada. I heu dit que tu eres el que compon les cançons, les lletres, jo no? Jo sóc el que escriu les lletres majoritàriament, menys una de les cançons, la de Flowering Over, que està escrita per Alberto, sencera, seua. Però composem tots un poc, sobretot amb les idees de Álvaro, i després ja tots agarrem un poquet i remodelem aquestes idees i acabem traguent les cançons, tal com estan. I com a lletra, quina cançó és la que més... Com a lletra? A mi m'agrada molt la lletra d'una cançó que està en anglès i aleshores a la gent no li agrada perquè està en anglès, claro. Això és la cosa que té, no? Però la de Overpressure a mi m'agrada molt, l'he escrit jo i m'agrada molt la lletra, jo crec que està prou redoneta, encara que tampoc vull dir que és una lletra espectacular perquè està escrita en anglès i jo tampoc escric que te cagues en anglès, però bueno, a mi m'agrada molt. Però jo com a cançó redona, la de En medio del huracán, que és el single de presentació, és la que més m'agrada. Hem tocat així en directe, la de La sombra del umbral, la veritat és que a mi, conforme lo que és la cançó entera i la lletra, també m'agrada molt, i la gent també me diuen que de tot el EP és la que més les agrada també, i lo qual, pues, la veritat està molt bé. Jo vaig tindre la mala sort de que vaig arribar al final del concert, però he de dir que me va agradar, lo poc que vas escoltar me va agradar. Sí, vam deixar lo millor pel final. Però... Lo que toco. Però res, no, també l'última cançó sempre ens agrada acabar amb Realidades Paral·leles, que és la primera cançó que vam composar. Està fora del disc. Està fora del disc, està afegida com a bonus track en l'edició física, però en Spotify la trobareu com a cançó a banda. I sempre ens agrada terminar amb aquella cançó perquè... és la que va començar tot i no sé, ens fa il·lusió i a la gent li agrada sempre. Molt bé, molt bé. Molt bé. I ara anem a jugar a uns xicotets jocs en els que no oblideu que també pugueu jugar des de casa. No només anem a jugar nosaltres així, sinó que pugueu jugar des de casa i la veritat és que són molt divertits i ens ho anem a passar molt bé. Exacte. Això se diu Endevina la cançó. O l'artista. Este joc... Este joc tractarà d'endevinar l'artista o el grup musical i apareixeran uns emojis en els quals tindrem que veure si sabem de què se tracta o no ho sabem. Tindrem que endevinar-ho. Així que passem al primer. Algo de correr. Caliente, caliente. Algo de correr, caliente. Ah, que estem ahí, aguantem. Correadores. ¿Qué podría ser? ¿Qué podría ser? Están corriendo. El último de la fila. ¿Qué, Ángel? ¿Hacemos el redoble? ¿Hacemos el redoble? ¿Estáis seguros? ¿Optáis por esa? Una fila. Pueden cambiar. El plan es infalible. No puedo fallar. Entonces...
Jo m'arriscaria. Jo també. Hem vingut a jugar, eh? 3, 2, 1... L'últim de la fila. És correcte, no? I esa és... Correcto. No te estabas entonces cuando tanto te necesité. Nadie es mejor que nadie, pero tú creíste en la fe. Siguiente. Y el siguiente es... Aquesta és fàcil, eh? A ver. ¿Qué será? ¿Qué será? Yo diría que es el canto del loco. Ah, bueno, poca broma, ¿por qué no el loquillo? Ya, pero... Igual es loquillo. ¿Confirmeu? Voy a cambiar la opción. 50%. Es que sí. Sí, es un grupo que lo mejor fue. Influencia de Baladre. ¿Estáis seguros? Sí. ¿Seguro? ¿No lo cambiáis? Sí. No. El canto del loco a la de una, a la de dos. Y la respuesta es... ¡Correcte! Es que la madre de José me está volviendo loco. Va, que muy bien, eso... Vamos a por el bote. No nos esperábamos que anéis a acertarles tan rápido, ¿eh? Pero... I bé, passem a la pròxima. Bueno, la oreja de Van Gogh. Oh, yeah. Confirmem. Jo he vist una orella. Hombre, esta... Esta es un poco fácil. A veure, falta a Maya Montero. Sí. És molt fàcil. Està... Sana fort, eh? Vaya, gran. Jo veig una orella, veig pintura, veig a Van Gogh. L'orella de Van Gogh. Bueno, és Picasso más que Van Gogh, eh? La oreja de Van Gogh. Hombre, igual es la oreja de Picasso. La oreja de Picasso, es un grupo de covers. De la... Sí, la oreja de Van Gogh, 12%. Desde casa no sé qué estarán pensando. Desde casa también, hombre. Desde sí. Casa es que no han tingut temps. Es que no os heu deixat, Ah, que deixar temps, val. La próxima vez me esperé. Bueno, entonces, respuesta válida la de 3, 2... ¡Y correcto! Ya lo sé, y Alberto es un desgrupo favorito de Alberto, creo que yo, ¿eh? Sí, sí. Un poco de tens para que la siguiente pueda pensar. Un poco de intriga. Tireu-li que esta no es tan fácil. Dejadla para ellos, si os la sabéis. A ver, ellos. Aquesta es prou difícil. Porque tú te pensas. Aquesta es prou difícil, pero... Pero sí. Antigo Marasol, que somos fans de ese grupo. Sí, sí. Es posiblemente una de las nuestras influencias en común. Bueno, es que me dice guay. Pero sí. Bueno, es la de él, ¿no? Ya. ¿Love of Lesbian? ¿Tú qué crees? ¿A la de una? Y a un cor. ¿Pero vosotros creéis que es Love of Lesbian? Sí, ni a un cor. Yo pensé que sí, pero ahora me estoy haciendo dubtar. Yo diría que sí. Sí, Love of Lesbian. A ver, ahí ni a un cor. Amor, ¿no? Love. Amor, ¿no? Y también quiero los chicos a través de la mar. Claro. Bueno, a lo mejor pueden ser grandes amigues también, claro. ¿No? Claro. No se me ocurre un hombre que siga, un grupo que siga loco. Bueno, a lo mejor es Heart of... Podría ser también. Ya me pillé. Desde casa también. ¿Qué penseu? ¿Qué penseu? Bueno. Yo creo que sí, ¿no? Yeah, bueno. Si voy yo ya esta vez. Muy bien, entonces, muy bien. La hace muy bien, ¿no? Pues ya sí que sí. Y bé, i per acabar este programa anem a veure una xicoteta actuació en directe de Baladre per a que pugueu escoltar-vos i estem segurs que vos va agradar molt, la veritat. Són un grup jove de persones amb moltes ganes i fan molt bona música. Espero que vos agradi. Així que donem pas al grup per a que vos toquen la cançoneta. Van a tocar la cançó de La sombra del umbral. Thank you.
darse la vuelta y encontrarse una vez más. A dos pasos de la línea de salida, sombras de un rastro que ya nunca seguirás. Escapan rápido y prometen regresar, signos de un tiempo que ya nunca llegará. Vuelven sus pasos en el aire a resonar, vidas vacías sin historias que contar. Y un mar de dudas que te envuelve sin cesar. Déjate llevar. I anem a donar les gràcies tant al grup Baladre, que han vingut ací, que han estat amb nosaltres, com a tots vosaltres per estar ací. Un fort aplaudiment per a ells. I espero que hagueu estat molt a gust ací, la veritat. Nosaltres hem estat en família, ací en ells. Moltes gràcies per convidar-nos. S'ha divertit. A vosaltres. Sí, ha estat molt bé. I jo vos recorde que mos vegem tots els dijousos, ací, a les 8:30, en Déu TV Digital. També mos podreu trobar en totes les plataformes, tant de YouTube, Instagram i Facebook. Moltes gràcies i mos vegem fins el dijous.